Pensa vostès que el PP en general i Rajoy en particular tenen sempre una profundíssima desconfiança respecte a la gent però profundíssima desconfiança, però no només respecte als catalans, sinó respecte als espanyols, també. És a dir, el PP i el senyor Mariano Rajoy, quan han mirat cap a Catalunya, han dit, ep, aquí ha passat alguna cosa rara,